Brandis t'ofereix la pilota a l'olla. David Puig, bon dia i bona hora. Bon dia, Jordi. Com estàs? Molt bé. Avui farem un bacallà. Sí, noi, és el nostre peix mític, diguem-ne, Bacallà. De fet, de mitja humanitat, les coses com són. Bueno, però abans el bacallà no va dir res, el bacallà era el peix de pobres. Durant molts anys havia sigut així, fins que el salmó, que era menja de reis, van trobar la fórmula de les piscifactories, amb la qual el salmó va acabar sent, com és ara, doncs, un producte a l'abast de moltíssima gent, i el bacallà, per les extraccions salvatges que ha patit, sobretot els mars de l'Atlàntic Nord i la zona de Terra Nova, doncs per aquesta extracció quasi bé descontrolada, doncs s'ha trobat en perill, en risc, realment no d'extinció, però evidentment hi ha fet pujar el preu. Però vaja, en qualsevol cas, com que no confonem el preu amb el valor gastronòmic, el triangle d'or del bacallà ha estat sempre Portugal, País Basc, Catalunya. I la nostra culinària, diguem-ne, n'hi deu plats molt bons, extraordinaris. I jo insisteixo molt, no és la primera vegada que en parlem, que hi ha una manera de coure el bacallà, sobretot els morros, els lloms, amb aquelles làmines tan maques, que és menys agressiva i que mica en mica es va imposant. No perquè ho digui jo, sinó perquè els mateixos bacallaners que tenen màquines d'envasar el buit, avui dia ja ofereixen. M'hi he fixat a molts mercats municipals, parlo de Barcelona, evidentment, que molts bacallaners ja ofereixen aquests morros dessalats, en el punt que ells consideren apropiat, envasats al buit amb un punt d'oli, i això us permetrà una cocció molt menys agressiva, que no pas enfarinar i fregir, que queda sobtat, i altera completament el que és el gust del plat. Per tant, feu-me cas, aneu a les bacalleraries que tinguin màquina d'envasar al buit, feu-vos a l'envasar, les que encara no us ofereixin, i us serà molt fàcil, perquè l'única cosa que haureu de fer, aquests morros, aquests lloms gruixuts, 3-4 minuts màxim dins la bossa amb un bany maria... I aire que vol dir vent. I aire que vol dir vent, entesos, no? I tant. Per tant, farem servir aquesta manera de coure. Molt bé, ja tenim el bacallà. Farem servir aquesta manera de coure. Perfecte. Què has de fer? Al mateix temps que compris el morro, digues, escolta, dona'm 4 pells de bacallà. Per què? Doncs perquè 4 pells de bacallà amb mig litre d'aigua, o tu ho posaràs a bullir i allò et donarà un caldet de bacallà, que és imprescindible per fer aquesta salsa que farem ara, que no deixa de ser pràcticament quasi com un pil-pil. Començo. Va amb ceps, això. Ara hi ha hagut una nova florida, i ceps del país bons. Si no els trobeu... És extraordinari. Si no el trobeu, encarregueu-ne. Que bo és el cep, per l'amor de Déu. I, per tant, un cop el teniu net, vosaltres l'única cosa que heu de fer és confitar-lo. Vol dir, amb oli d'oliva, amb una branca de farigola, una fulla de llaurer, un gra d'all, la quantitat apropiada que vosaltres vulgueu, i confitar vol dir senzillament submergir-lo amb oli, en aquest cas, que el cobreixi. Entesos? Després aquest oli en podeu fer moltes utilitats. Com ho heu de fer-ho, això? Foc lent, sobretot molt foc lent. Sí. Els ceps tallats més o menys de manera barruera, fins i tot si voleu, els barrets per un cantó, el tronc, diguem-ne, tallat, en fi, trossos més o menys, doncs, com un dic gros, una mica de sal, confitat a foc lent, quan? 10-12 minuts, que vagi xarbotant, per entendre'ns, Aquell oli ja haurà agafat un gust de ceps extraordinari, bestial. Estem d'acord, no? Estem d'acord. Tenim l'oli, tenim aquell caldo de bacallà. Què hem de fer? En proporció de 3 parts d'oli a una part de caldo de bacallà, agafem un colador d'aquests de cafè, un colador dels que tenim a casa, i heu d'agafar un estri, una cassola que no sigui d'aquestes de teflon, perquè ho ratllaríeu, que sigui com d'alumini o de cer que tingueu. Teflon? I aleshores, sí, no de teflon no, sobretot perquè si no el revestiment... Sí, bueno, el teflon és les paelles aquestes antiadherents. Ah, d'acord. Això no, agafeu una de les que tingueu de casa, que siguin d'aquestes metàl·liques. D'acord. Aleshores tu agafes proporció de 3 a 1, hem quedat, d'oli i de bacallà. Com ha d'estar això? Tevi. Vol dir que poseu al foc, ho enretireu, ho entavieu, tevi, no calent ni fred. I aleshores, tevi, amb moviments ràpids del colador, s'anirà muntant una salsa com si fos un pil-pil. Ostres. És brutal, és extraordinari. A més, el gust és... Melós de nassos, això. Impactant. Aleshores, us agafeu els ceps que heu cuit, els afegeixes allà per escalfar-los, cous el teu bacallà, com us he dit, aquest morro 3-4 minutets en el bany maria, obres la bossa, poses el bacallà en el plat, tires al damunt aquesta salsa amb els ceps i tens un plat extraordinari.
recordeu a l'hora de muntar-ho, i si no, entreu a internet que veureu tutorials de com es munta el pil-pil, diguem-ne, amb aquest sistema, no de moure la cassola, sinó de moure el colador. Amb un colador d'una manera més o menys ràpida, així fent buits, etc. I per tant, l'oli tebi amb el caldo del bacallà emulsiona i fa una salsa extraordinària. Plat inoblidable.